tu et carregaries 4 equips de primera divisió, de 20 a 16. Sí, perquè el calendari a l'any només se parla de que els jugadors estan carregats de partits de viatges, que és cert. Llavors, com se pot reduir candidat en tot en la vida, buscar qualitat? I qualitat, hi ha molts equips que acaben la lliga o pateixen durant l'any molt perdent, golejades, perdent, i sempre en totes les lligues veuràs que últims 3 o 4 equips han patit molt. Ha rebut molts gols. Jugadors no han tocat la pilota. Entrenadors destituïts. Qualitat. I llavors te jugues menys partits a la lliga, amb la selecció és inevitable el que s'està creant, aunque jo tallaria els partits amistosos de les seleccions per encara tenir més qualitat, perquè la veritat que els jugadors estan molt carregats. I llavors tindríem molta més marge i veuríem molt millor futbol.